Moltes gràcies, Luna. Ara seria el torn del Jordi Garcia. Com vulgui cap aquí, doncs. Bé, bon dia. Jo sóc el menys poeta de tots. No sóc poeta, però no sóc el que menys li agrada la poesia. Llavors, el primer poema no sé ni qui l'ha fet. Però bueno, això jo crec que és el de menys de vegades. Es diu Incertesa. Tinc ulls... Es diu Incertesa. Tinc ulls perquè et veig. Tinc oïdes perquè et sento. Tinc boca perquè et beso. Tinc els mateixos ulls i orelles quan no et veig i sento, i la mateixa boca quan no et beso. L'altre sí que sé de qui és de l'amiga Carme Aliaga. Carmeta, l'altre dic sé de qui és de l'amiga Carme Aliaga. I no sé si té títol, però, en fi, diu així. Ànsies de desig, febre de tenir-te. Escolta el meu reclam, que amb la força d'un llamp és així que vull tenir-te. Ho dic als quatre vents, però el vent s'endú els somnis. Són somnis de paper. Són de paper els meus somnis. Moltes gràcies, Jordi. Ara us vull presentar una amiga nostra que va recitar l'any passat amb nosaltres, que és la Carme Aliaga, que a més també vol presentar una altra poeta que no estava prevista, però que també en recitarà, que és l'Isabel Rivera, Isabel Rivera, que també en recitarà. I jo encantat de presentar-nos a totes dues. Ja pots venir, Isabel, cap aquí, cap aquí. Penso que té mèrit perquè a part de lo professional que és, ve de Tarragona i es mereix que també li dediquem una mica l'atenció. Totes, per anar-ho totes. O sigui que si havia de fer 5 jo, en faré 3 i la resta que no s'ompli ella. Vale? Es vegen les muntanyes quan l'entorn està dormit. Dolça nit, de nit serena. Magistral aquest oferiment, servit amb safata d'or, que no hi ha més gran tresor que quan el cel és a la terra i les muntanyes de l'entorn entre somnis es bressolen, a poc gaudint del sol sota el cel tot ple d'estrelles. Entre la lluna i el sol rogent s'ha teixit una estelada que al compàs d'una sardana suaument volteja el vent. I a la creu de Matagalls trepitjaré tal serralada cobrint-la d'eixa estelada d'aquest país tan vell i meu. I amb el cor ple d'alegria esperarem que arribi el dia que de goig i amb harmonia una sardana puntegem. Així mateix la Santa Espina, o Jesús crucificat, que si el camí ja s'ha esborrat, els segadors tot fent anyada, amb les eines esmolades tornaran a fer camí i ompliran els sacs de blat d'eixa espiga tan daurada, resplendent de color groc, que amb el vermell d'una flama són els colors d'una estelada que tots portem a dins el cor. L'olor del cafè perfuma el silenci i la teva boca és desig permanent, sortós i joiós quan amb la mirada traspasses fronteres d'un bes desitjós. L'olor del cafè perfuma el silenci, aromàtic moment compartint plaer. No fan falta paraules per encendre la flama, quan la teva boca s'aferra a la meva, que mentre em besa perdo la noció. Passió que voleia, tot buscant a l'ombra del foc que traspassa el desig carnal. Quan la teva boca s'apropa a la meva, d'esglai s'accelera sobre la quimera d'un desig molt gran. Bé, moltes gràcies. És un plaer estar aquí
Tampoc no sabia segur si vindria i aquest matí, amb això del canvi d'hora, ens hem llevat abans i hem dit, vinga va, cap aigua freda. I aquí estic. I moltes gràcies, Carme, per cedir-me a llegir un poema. Vinga, un ple. Aquest és un poema que, doncs, per l'època que ve ara, se diu bastant. Diu Abriga'm, i diu així. Abriga'm quan el fred em copsi la pell, quan el tremolor de les mans cerquin abric. Digue'm que plegats descobrirem nous mars, boscos on plantar il·lusions. Digue'm que acceptarem els designis de la vida. Dóna'm la tendresa càlida del teu esguard. Dóna'm el coratge per seguir sempre endavant. Mostra'm la bellesa dels mots, la quietud atemporal, la saviesa per entendre. Abriga'm amb les teves mans. Aquest també és molt bonic, és sobre l'estimació. I diu així. Havíem après a estimar-nos sense reserves, a viure amb els 5 sentits. La nit sustentava el delit dels cossos en moviment, resseguia cada contorn, cada alè emergent del desig. Per les escletxes de la matinada tèbia, la llum anava cercant el seu espai. Jo et mirava mentre dormies, veia a través de tu. Cada part del meu cos esculpit amb les teves mans, cada racó conquerit amb tremor de mar. Era màgia, era somni. Cada poro obria noves rutes, nous camins, i en cada camí el teu gest, i en cada ruta la plàcida cadència d'un amor sense reserves. Aquest m'agrada molt perquè és el silenci fet cançó. Diu així. La vibració del silenci. Atura't. Escolta el silenci. No diguis res. Sents com vibra. Vibra amb els sentits. Observa'm amb el pàlpit del desig. Frec a frec. Viu-me. Com si el temps no existís. Li direm al vent nocturn que travessi el silenci i ens faci cançó. T'adones de la màgia que s'obrevé quan ens deixem anar i ens lliurem a l'instant que vibra amb un silenci fet cançó. Cada instant guarda una vibració. Sent-la, viu-la, fes-la cançó. Bueno, segueixo, no? Sí o sí? Vale. Diu, dona'm la mà. Dona'm la mà. No em deixis anar. Ara que la llum apaivaga la seva intensitat, ara que la nit cerca refugi en unes mans, dona'm la mà. Jo vull caminar en les teves mans i sentir-les fortes, càlides i acollidores. Vull les mans sensibles, les mans delitoses, les mans que empenyen i acompanyen i mostren el camí. Dona'm la mà, jo et dono la meva. Aquest es diu Camino. Camino descalça en terra ferma. Les panxades són l'empremta d'un temps caduc. Cada sol que es va vestint de record, d'absència. Rere les meves passes, les ombres de l'enyorança. Camino descalça en terra ferma. El meu caminar és lleuger, sòlid, calmat. No vull córrer. Vull que cada petjada es fusioni amb la terra, que cada pas senti el seu vibrar, que s'impregni d'essència, que cada pas trobi el seu sentir, el seu viure. Descalça, camina.
Moltes gràcies.